Nosaltres col·laborem en Fem País justament per a donar a conèixer, en el nostre cas, les Terres de l'Ebre, en aquest cas Tortosa, en la seva ruta. Qui selecciona la nostra ruta, el que trobarà és un llegat històric increïble. Parlem de més de 2.000 anys d'història, parlem de 3 cultures, civilitzacions que han viscut conjuntament i que és un compendi de no només la història, sinó també l'arquitectura catalana, resumida en una ruta de 3 hores, que a més inclou una degustació de vermut a la seva fi, just davant del riu Ebre i a la façana de la catedral. Aquesta visita per la ciutat de Tortosa l'hem coneguda perquè hi havíem estat, però fins que no t'ho expliquen no acabes entenent. Ens ho ha explicat el David, un guia que ho coneixia molt, el tema, i que ens ha agradat molt com ho explicava. Hem acabat fent un vermut a davant de la façana de la catedral. Ha sigut molt interessant i ens ha agradat molt. Val molt la pena fer aquesta visita perquè descobreixes el rerefons cultural d'una ciutat important al temps del Renaixement, que no ho coneixíem i val la pena.